És un llibre molt entretingut que combina una història bastant senzilla, perquè és per nanos, amb tot el tema de buscar objectes dintre d'un dibuix, una mica l'estil d'on està Wall-E, amb una habitació que cada cop està més desordenada, que és una cosa que és molt familiar tant per pares com per nanos que siguin petits. És una història per nanos de 15 a 16 anys. Comença d'una manera molt simple, la família esperant el pare per sopar, però el pare no arriba. I a mida que el pare no arriba, anem veient que aquella família tan perfecta, tan modèlica, no és exactament el que sembla. I és bo triar llibres per aquesta franja d'edat que els preparin més pel món adult. És la primera novel·la llarga que va escriure aquest autor i explica un treball tan anodí com podria ser el de Carter, però tot destil·lat amb el seu sentit de l'humor, la seva afició per apostar, la beguda, etc., en un ambient de treball completament burocratitzat i molt, molt, molt absurd. Aparentment és una història molt simple d'un poble del mig oest americà i absolutament tothom no és el que sembla, i el que hem de saber amb aquest autor és que tot pot ser pitjor. Ens explica com van començar tota una sèrie de joves dels barris obrers d'Edimburg, com van acabar la majoria d'ells enganxats amb les drogues. Tot això vinculant-ho amb les lluites laborals que hi van haver als anys 70-80. L'estiu sí que té el tema de passar més estones mortes, sigui a la platja, sigui en avions o en sales d'espera, etc. És un moment que va bé agafar el llibre i encara que només sigui per fer una cosa diferent, agafar lectures entretingudes.